Segons inicia la setmana dels Ludi Saguntini, l'edició de 2019 ha començat amb l'obertura de les activitats de la 21a edició dels tallers dedicats a la cultura grega i romana clàssica i amb les primeres obres de teatre del 23è Festival de Teatre Recollatí. A l'obertura d'esta edició han assistit el conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esports, Vicent Marsà, l'alcalde de Sagunt, Quico Fernández, el regidor de Cultura i d'Educació, José Manuel Tarazona, així com representants de l'Udere Díscere, de Prosopon i de la Corporació Municipal. La plaça Cronista Xabret, la Domus Baevia i la plaça Major s'ompliran fins divendres 12 d'abril de tallers de cultura clàssica que estaran oberts a tot el públic, especialment a l'alumnat, per donar a conèixer, entre d'altres, la indumentària romana i grega, els mosaics, els xocs romans o l'epigrafia i l'escriptura clàssica. El 23è Festival de Teatre Recollatí portarà enguany un total de 9 obres de diferents autors clàssics en diferents sessions tant de matí com de vesprada. Les troianes d'Eurípides, L'Edipo rei de Sòfocles o les termafories d'Aristòfanes són algunes de les obres que grups de teatre a Novell de tot Espanya posaran en escena al Teatre Romà de Sagunt. La veritat és que ompli de vida durant una setmana esta ciutat. Pràcticament 18.000 joves estan venint a banda dels voluntaris dels temps. I és, jo crec, que una mostra de que quan se col·labora entre institucions, quan hi ha voluntaris, quan hi ha molta creativitat, no?, per part dels instituts i de les escoles, ja hem arribat també al nivell infantil, les coses funcionen molt bé. I per tant, només me queda agrair la col·laboració de la Generalitat i de tot el món per a que això sigui una realitat i que se consolide de cara al futur. Estem molt contents, ens agrada molt com funciona, volem que seguís que tenint aquesta continuïtat i que no només es sature en el poc de temps que hi ha per a que la gent es pugui apuntar, es sature de seguida els tallers i també els participants i els espectadors del teatre, sinó que puguem anar més enllà i aquesta Domus Baevia pugui tindre no només la continuïtat garantida, sinó que vagi més enllà. Per això, donar-vos les gràcies a totes i tots, dir-vos que des de la conselleria estem al vostre costat, que jo mateix com a conseller i com a persona que s'estima l'educació i la cultura, evidentment també estaré sempre al vostre costat i donar-vos les gràcies per tants anys de tant de treball ben fet que han servit per a que moltíssima gent s'estime la cultura clàssica, que la visca i que la posi en valor com estem fent avui així. Així que moltíssimes gràcies i encantat d'estar amb vosaltres. Gràcies.